Recordo perfectament la primera vegada que vaig entrar aquí, a l'Hospital de Santa Caterina. Venia a estudiar infermeria, no tenia gens clar què volia ser quan fos gran. A l'inici, de seguida vaig veure que el temari que ens venien a explicar els professors amb aquell entusiasme em va enganxar, però sobretot el que em va impactar va ser l'inici de les meves pràctiques. Allà vaig veure que realment jo el que volia ser era infermera, com aquelles infermeres que m'estaven ensenyant i que en sabien tant. Quan un malalt et donava les gràcies o m'anomenava pel meu nom o em deia que tornaràs demà, a mi això em feia sentir feliç. També recordo aquí, al Santa Caterina, una mala experiència o un mal inici en el segon curs d'infermeria quan em va tocar fer les pràctiques a oncologia. Llavors els tractaments i sobretot el pronòstic d'aquesta malaltia eren molt diferents ara i vaig entrar en contacte amb la part més negativa de la nostra professió, el contacte amb la mort, amb el patiment, amb la pèrdua de sers estimats. Aquí sí que vaig tenir dubtes de si havia de continuar estudiant la carrera, però una vegada més els malalts amb la seva actitud em varen fer entendre que sí, que havia de seguir endavant.